fem aquesta manifestació per als continuats atacs que hem tingut contra la llengua catalana i em sembla doncs, que ja està bé, ja n'hi ha prou i que Lluç es vol adherir doncs, amb aquest manifest. Intentarem fer-ho una miqueta resumit. El Ferran s'allargarà una miqueta més i la Sílvia ja en reduirà, perquè tots sapiguem exactament més o menys el que pensa, el que ens sembla que pensem la gran majoria d'aquells ocells. El Tribunal Suprem espanyol ha dictat 3 sentències que qüestionen el paper del català com a llengua vehicular de l'ensenyament a Catalunya. Aquest fet atempta clarament contra un dels elements bàsics de l'escola catalana, un model que ha funcionat amb èxit durant els darrers 30 anys, i gràcies al qual la nostra societat gaudeix d'un bon nivell d'educació i cohesió social. Davant d'això, les persones, entitats i centres educatius afirmem que l'escola catalana és un model educatiu consolidat, basat en la no separació dels infants i joves per la raó de llengua i que fa possible el coneixement de les dues llengües oficials per part de l'alumnat en acabar l'ensenyament obligatori, tot afavorint la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Que la immersió lingüística i la consideració del català com a llengua vehicular han donat força i solidesa a aquest model, el qual ha estat objecte de reconeixement per part de diverses institucions internacionals i és un referent com a model pedagògic eficient en el marc europeu de les llengües. Que aquest model lingüístic ha contribuït de manera decisiva a pal·liar el greu desequilibri que viu el català, llengua pròpia de Catalunya, respecte al castellà en diferents àmbits. Que l'actual model d'escola és el resultat dels esforços de tota la societat, especialment de la comunitat educativa, que amb un consens absolut entorn del model lingüístic i amb la implicació de pares, mares i del professorat, ha treballat diàriament per tenir una escola catalana democràtica i de qualitat. Que amb l'arribada d'un nombre important de famílies nouvingudes en la primera dècada del segle XXI, aquest model d'escola ha ajudat a mantenir la cohesió social del país i s'ha demostrat eficaç en l'acollida i arrelament dels infants i joves de les darreres onades immigratòries. A més, situa un nou escenari de multilingüisme que afavoreix l'excel·lència en la competència comunicativa. Subratllem que la immersió lingüística ha de continuar sent un dels principals actius per aconseguir una societat cohesionada, en què no hi hagi separació entre comunitats ni discriminacions de cap mena. Que les sentències del Tribunal Suprem espanyol amenacen aquest model d'escola i de societat i obren la porta a demandes interessades que poden posar en perill la cohesió social de Catalunya. Que cal actuar contra aquestes agressions de manera positiva, reforçant el model d'escola catalana i millorant la seva eficiència per garantir un bon coneixement de les dues llengües oficials, que possibiliti l'ús del català en els àmbits socials, econòmics i culturals. En conseqüència, rebutgem les sentències del Tribunal Suprem espanyol contra l'escola catalana i les demandes que les han inspirades. Fem una crida a continuar reforçant el model d'escola catalana i a lluitar amb tots els mitjans democràtics per no posar en perill la nostra cultura i la nostra cohesió social. I animem a les persones, les entitats i tota la comunitat educativa a comprometre's de manera activa en suport d'una escola catalana en llengua i en continguts, que no separi els infants i els joves per la seva llengua d'origen i que i ajudi a construir una societat més cohesionada, democràtica i lliure. Que Lluç amb el català a l'escola. Que Lluç es manifesta a favor del model lingüístic. Que Lluç defensa el paper fonamental que els centres educatius tenen en la promoció del coneixement del català. Que Lluç rebutja la separació educativa segons la llengua i considera imprescindible mantenir un model educatiu en què el català sigui la llengua vincular d'aprenentatge, com a garantia de cohesió social i d'accés al coneixement de les dues llengües en igualtat de condicions per a tothom. Visca Catalunya i visca el català, la nostra llengua. Positius. Moltes gràcies per la vostra assistència. Aviam si ens escoltarem a Madrid.
ja.